Si l'equip no hagués jugat al nivell que ha jugat, jo crec que la segona part ha fet un partit increïble i en general ha aguantat un rival tan poderós i tan potent com aquest, m'ensenyaria molt amb la jugada del gol, que la veritat és que m'ha emprenyat moltíssim. Penso que la pilota ha sortit del camp ben bé 3-4 dits tota la pilota sencera, però ha jugat tan bé l'equip i ho ha fet tan bé, i estic tan orgullós del meu equip que no perdré el temps amb coses que després, per ser qui soc, a vegades valoren més el que dic jo que el que diu un altre. Mossegaré la llengua perquè si no després ja em coneix, la gent ja em coneix, sap com soc i no tinc ganes de bronques, però estic bastant empipat amb la jugada del gol perquè és una vergonya que aquella pilota no s'hagi pitat saque de banda i ha acabat amb el centre que ha originat el gol. Però ja dic, tinc un equip que és un autèntic equipàs, un equip que avui, l'última mitja hora, ha embotellat un equip que entrena 5, 6, 7 vegades a la setmana, no sé quan entrenarà, que té un equipàs, que té un entrenador fantàstic, que té una estructura fantàstica. Penso que avui l'equip ha donat jo crec que ha sigut un partit històric i jo crec que possiblement avui he dirigit com a entrenador del Cerdanyola un dels millors partits que ha fet l'equip. I crec que a la segona part l'equip ha merescut mínim l'empat, però bueno, el futbol té aquestes coses, demà tens un equip amb jugadors que a més té una virtut d'aquest equip de l'Espanyol, que a part de ser un filial i són jugadors joves, saben adaptar-se bé i saben ser contundents quan s'ha de ser i això fa que encara sigui millor equip. Per tant, doncs, ja dic, llàstima de l'únic error que ha hagut en el partit, d'acord? Però en general estic molt, però que molt satisfet amb el rendiment de l'equip, on penso que el que tenia que ser el partit era una possessió de pilota de l'Espanyol i nosaltres llegir bé el partit, apretada al principi, després amb una zona intermitja tancant-se i sortir a la contra, arribar als últims 20-25 minuts amb un resultat ajustat, per una errada no s'ha pogut arribar a 0-0, però amb el 0-1 hem tingut 2-3 ocasions molt clares per fer l'1-1 sabent i arriscant i sabent que ells en qualsevol contra la podien fer perquè també han tingut un parell, no? Però ja dic, és un orgull dirigir aquest equip, el que passa que avui el Cerdanyola ha fet un partit per no perdre'l davant d'un equip que difícilment tornarem a veure un equip com aquests en molts anys a tercera divisió. Jo li agraeixo que valorin la nostra tasca, però el futbol són resultats i per tant estem emprenyats perquè jo crec que avui ha sigut una oportunitat única per sumar un punt com a mínim en aquest partit. Jo li agraeixo les seves paraules, que durant la setmana les ha estat dient i crec que el que diu té part de raó, però nosaltres ara el que hem de fer és intentar quedar-nos amb les sensacions del que ha sigut el partit. Penso que l'última mitja hora hem estat millor que el rival i estar en moments millor que aquest equip té molt de mèrit. Per tant, jo crec que és moment per dir als jugadors que estiguin tranquils, que descansin, fins dimarts l'equip no es tornarà a exercitar i la veritat és que perds, però veient el que he vist, veient com la gent creu en el que estem fent, veient com la gent entrena, doncs la veritat és que estem davant d'un dels millors grups que he dirigit. Bueno, jo crec que venim de 2 partits molt complicats, sí que ens ha faltat fer gol i no hem fet, avui ens han fet un. Jo penso que sabíem que aquests 2 partits serien molt difícils. Diumenge anem a Ascó, és un camp que ens pot anar inclús bé per jugar bé amb el nostre estil, sobretot ofensiu. Jo crec que l'equip, després de la victòria de Figueres, ha sigut un punt d'inflexió. Jo penso que la derrota al camp del Reus ens va assenyalar que aquesta no era la línia a seguir, que venien de 2 partits d'encaixar 8 gols, i jo penso que portem ara mateix 6 partits a un nivell molt alt, i penso que aquest equip, amb 15 novetats o 16 novetats noves durant aquest any, jo penso que té marge de millora. Però amb aquesta actitud d'avui, jo crec que aquest equip perdrà pocs partits, però clar, no sempre jugues igual, perquè no sempre el rival és el mateix, però el que està clar és que jo crec que el nostre punt d'inflexió va ser al minut 94 del partit de Reus, quan va pitar al final i vam veure que això no anava per on tenia que anar. El dia de Figueres va començar a anar bé i a partir d'aquí l'equip té una altra actitud, assimila molt més tota la informació que li donem i penso que ara mateix estem en un moment de forma, per mi, extraordinari. Bé, ens han demanat jugar a les 6 el dissabte, jo crec que per al viatge és bo, perquè nosaltres treballem el dia següent i és millor quan arribis poder dormir i descansar, no? Entrarem per les tardes, per tant, jugar a les 6 tampoc és un problema. Crec que no ens afecta en res, l'Escó ens va demanar fer això perquè tenia la seva presentació del seu futbol base i a nosaltres ens va bé. Crec que l'afrontem bé, ara hem de descansar, dimarts tornarem. Jo crec que és un partit supermotivant també perquè l'Escó està fent una temporada increïble, avui crec que també ha tornat a guanyar, per tant, jo crec que el tema de l'horari això no ens afecta. Nosaltres som amb el dia a dia som de tarda, per tant, si juguem a les 6, perfecte, després a la nit tindrem temps de segurament assegurar la nostra victòria, perquè segur que guanyarem, tinc aquestes sensacions, però ja ho veurem, això és broma, però el que està clar és que no ens afecta gens i el que volem és jugar-lo i ja està, no hi ha problema.